Hola, soc la Mercè i com a experta en medicina natural i dietètica et presento el Còmplex Total de Sant Tiberi, un producte que pot canviar la teva vida. El Còmplex Total és una combinació potent d'extractes de plantes com el pelargonium, l'astràgal, el còrdiceps, el saüc i la farigola, juntament amb diverses vitamines i minerals essencials com el zinc o el seleni. Aquest xarop té una triple acció: reforçar les defenses, suavitzar la gola i millorar les vies respiratòries. Les vitamines i minerals que conté contribueixen a millorar el funcionament del sistema immunitari. El poden prendre adults i nens des de 6 anys. Quan vinguis a veure'm t'ho explico. T'ajudarà a mantenir lliures les vies respiratòries, a mantenir el benestar de la gola, a la normal expectoració i a la normal fluïdesa i mobilitat de les secrecions bronquials. No esperis més. Fes-te amb ell i comença a viure la teva millor versió. Estem aquí per assessorar-te a les Coses Bones al carrer Major 12 de Molins de Rei, 93 680 11 94.